A la meva esquerra, candidata del Partit Socialista, Regina Llavata, és el seu temps, com vulgui. Molt bona nit. Bé, jo soc Regina, porto ja en 2 ocasions en l'Ajuntament, soc concejal. Encapçale el projecte socialista a la Pobla perquè el meu partit m'ha elegit en primàries i també és un orgull per a mi que això ha sigut així. Em presente per a ser alcaldessa perquè estime la Pobla, estime el meu poble i vull acabar en les polítiques partidistes que des de sempre fa el Partit Popular. Per a nosaltres totes les persones són importants i per això, perquè donada damunt la situació actual d'atur i de necessitat de moltes persones, volem acabar amb el clientelisme i l'enxufisme que es produeix avui en dia en l'Ajuntament. Els socialistes de la Pobla presentem un projecte que està basat en la igualtat, en la justícia i en la participació. Som gent del poble que volem solucions junt a la gent. Volem ser part de la gent. Volem governar en benefici de tots.